Bé, hola. Primerament, demanar disculpes per la imatge que esteu rebent. Però que com que ha plogut, se'ns ha mullat el satèl·lit. Comencem. Dius, tu, amic meu, diu, tu abans de casar-te, te'n vas anar al llit amb la teva dona? Diu, no, jo no. I tu? Jo sí, però és que no sabia que us acabaríeu casant. I aquell altre que diu, doctor, diu, jo vull que el meu home canviï. El meu home és un nyicris, poca cosa. Jo vull que sigui com aquests toreros, sap aquests toreros que surten a la tele? Un tio valent. Com un torero, com un torero. Què dic com un torero? Jo vull que sigui com un toro, un home valent com un toro. I el metge li diu, doncs comencis a despullar, sisplau. Diu, i doncs, i per què? Diu, perquè la primera cosa que farem al seu home serà posar-li les banyes. Adéu, la setmana vinent ja tindrem la càmera bona. Masoni Triniton Pal Color Whale! Fora d'aquí. Riu. Fora de casa meva! Fora de casa meva!